veieu, estem en una fira i és que avui estem a la fira de cartes més gran del país. Estem a l'Iberian Card Show i veurem tot tipus de cartes. Ja sabeu que principalment a mi m'agraden les de Pokémon, les de Riftbound, tot i que a vegades també em decanti una miqueta per One Piece. Realment, jo jugo al Riftbound, col·lecciono Pokémon, avui serà un gran dia. Objectiu d'avui, trobar cartes cookies i comprar-me 2 àlbums perquè ja necessito espai. Som-hi! Aquell escenari, per exemple, estan obrint cartes de Dragon Ball en directe, cosa que em sembla bastant divertit. Hi ha zona recreativa i sobretot molts i molts estants, cosa que haig de dir que fa que sigui tot bastant consumista, no? Però ja és això, aquest esdeveniment. Resulta que una persona que coneix està aquí en un dels estants, no tenia ni idea, em va escriure l'altre dia per WhatsApp i m'ha reservat unes cartetes que ja per comprar ràpidament. Són molt barates, haig de dir. Crec que aquí han respectat molt el preu de Car Market i hi ha estants que les tenen molt bé de preu i aquest és un d'ells. Així que anem cap aquí. Es diu Sergio Cards, crec. Bueno, si vols saludar, saluda quan puguis. ¿Me saludo de mierda o me he saludado? M'ha reservat les cartetes, vaig ensenyar-vos-les. He reservat les cartetes, mira, a sobre Va, ensenya. et farà un petit regal. Ja, això ho he vist, no t'he respost perquè ho he vist aquest matí dormida. Aquestes 3 shinies, no, les 4 que són en xinès, pues te les regalo. És que col·lecciono Baby Shinies i li vaig després- demanar l'Esprigatito i m'ha donat 3 més. El Fraxur i el Espeon, Xulíssims. xulíssims. Pues per tu. Ok, el Pablo ha anat a per l'esmorzar i és que ens ha donat temps de fer un cafè i ja, perquè ens anem a dormir. He comprat, ja he dit que no compraria producte sellat, potser algo de Riftbound, efectivament. Aquest set és el primer set de Riftbound que va sortir i ara mateix està caríssim, 200 euros una capsa amb Not Gonna Pay That, però com es pot jugar en xinès i la majoria de cartes ja les tinc en anglès i si porto després alguna en xinès no passa res, hem comprat una capsa i l'obrirem aquí. Molt bona aquesta. Un set Kingpin. En un chicken power. Necessitava tant! Una Bernapesta! Li falta la firmita, tio, la firmita. Hem de comprar top loaders ara, clar. Ali està tremolant la mà. Capsota! Gent, hem començat supermalament i hem remuntat d'una manera. Bro, Aquí perfectament poden haver-hi els 80 paus que ens ha costat la capsa, per més, tant. més. Sí, més. El millor esmorzar de la meva vida, gent. val, gent, fem un unboxing de les cartes que hem agafat. Tenia el preu ahir, Sí, està aquí 14. El Wild Con Magical, aquest és molt, o sigui, m'agrada moltíssim. Aquest... És un amic seu. Sí, literalment. Aquesta l'he agafat jo perquè Talonflame, m'encanta el Talonflame. Aquesta és preciosa. I ha costat 5 o 6 euros. 5-6 euros, molt Però, xula. i aquesta que també, Xulíssima. Dusnoir i Trevenant, molt bona carta. En aquest estany hi havia 2 capses d'Origins. Ja no estan. Estaven molt bé de preu, però molt, rotllo, s'ha hagut d'atracar. O sigui, era una oportunitat que no es podia deixar passar. Carteo! He dit, són cartes. Carteo. Sí, no sé si es diu cart en coreà, però si no es dirà cart, no? Jo ho dic en japonès. Sé dir... Sé dir... son empanadillas calientes. Sí. Es... Machin-san dugu... No. Machista? Machin-san mandueo. Hem
vingut a dinar ja, he vingut a un ramen i de fet està molt bé perquè hi ha menú del dia, sent dissabte, i està super complet, hi ha com un primer entrant, un segon i ramen. Està bo? Gent, tenim una missió ara mateix, dues coses. M'he comprat això pels vídeos que faig asseguda, mi perfecto Rowlet, l'adoro. M'agrada molt aquest Pokémon, em recorda el meu estimat ocell, Rocky, que tampoc té cap tipus de neurona al cap. I la missió ara és trobar-li el jogo, és a dir, el meu jefe de Barça, una ETB de Phantasmal Flames en anglès a uns 60 euros. Ui, baby shinies. Estem aquí. Vols saludar? Hola. És veritat, va ser la meva única primera win al Riftbound. Mai he guanyat la primera, saps? No, és que vaig fer-me Lilia, que era bastant cabrona. Estava molt totxo, Gent, no he pogut gravar molt més. Estic a punt d'anar a casa, està plovent, per tant, deixeu-me que arribi a casa i us actualitzo. Nou dia i bàsicament vinc a ensenyar-vos tot el que vaig comprar. Estan fent obres al pis del costat, espero que no s'escoltin. Dit això, comencem. La primera compra que us ensenyaré, que no està relacionada amb les cartes, és aquest petit Rowlet. Seguim amb el millor àlbum que em podria haver comprat. Un Voltex de 2x2, és a dir, de 4 cartes per pàgina. Comencem amb unes cartes que li vaig comprar al Cance i de fet em va escriure el dia abans, em va dir estaré aquí, rotllo, vols alguna d'aquestes? I de fet em va regalar algunes cartes més, perquè jo li vaig demanar els Baby Shinies inicials i em va regalar les seves evolucions, així que bastant guai. També li vaig comprar aquest Espeon VMAX, absolutament basadíssima. També vaig comprar aquesta carta, que no sé, m'agrada molt en si el disseny. Aquesta me la van regalar amb aquella, i és que m'agrada molt el Lopunny, i doncs havia d'escollir una X i vaig escollir el Lopunny. Què és aquesta carta? O sigui, el disseny és perfecte. Seguim amb aquesta carta que me la van regalar, un Espeon X de Traumatic Evolutions. Què és aquest Musharna? Què és aquest Musharna? Seguim amb aquest Umbreon X, que també em va regalar. Megalopunny. No sé, o sigui, què dir-vos. Aquesta carta SR és una brutalitat. Talonflame, i és que segurament és la meva evolució d'ocell preferida, que és aquest Sweeper, en un petit banc. Així que Sweeper, també bastant baratet. Altres Pokémons voladors, que no són el meu preferit, però que estan molt bé. Aquest Togekiss. Mira, sobre al revés em surt. Aquesta que va ser l'única carta que em va sortir en la Booster Box, el Booster Bundle, o com es digui, en els 6 sobres d'Ascended Heroes. I acabem amb la reina, amb aquesta Cynthia, amb el seu Spiritomb. I la veritat és que totes aquestes cartes van ser bastant baratetes. L'única cosa en què crec que vam gastar en accés potser va ser en caixes de Riftbound. Doncs això han sigut les meves completes a l'Iberian Card Show. Sé que és molt consumista aquest vídeo. I això ho ha comprat el Pablo, perdó. Em falta una cosa, que és aquest àlbum pels top loaders, que no en teníem, l'ha comprat el Pablo, perquè tenia els top loaders tirats a la seva taula i era una cosa que a mi m'alterava molt. I és que ara tenim les nostres cartes totxes, aquestes són de Riftbound, les reposades de Pokémon, ben col·locades en els seus top loaders. Moltes gràcies per estar aquí, un petó nas, i ens veiem al proper vídeo. Ciao!